Tant una com l'altra, el que fan molt és... ells tenen molta vida interior. Sí. Però per què? Perquè no... suposo que la riquesa també no els impedeix que es despistin en una altra cosa perquè ells no tenen poder adquisitiu. Mm-hmm. Per tant, suposo que la vida interior la treballen més perquè tampoc tenen res que els despisti. Sí. Això a vosaltres us ajuda, no? Sí. A la gent que esteu allà. Sí. Et fa veure, mira la vida d'una altra manera. Sí. Quan tornes aquí... aprens a, en aquells moments que estàs estressat, que no pots més, tens aquells records que veritablement te fan tornar al lloc i retrobar-te amb tu mateixa. Són viatges que no surten baratos, però. No. O sigui, no tothom ni està preparat físicament, però tothom tampoc té el poder adquisitiu per fer-ho. O sigui, tu has de treballar X temps per poder... Has d'estalviar molt i preparar-te físicament o portar un... Tu què fas per preparar-te físicament? Surs amb el grup excursionista? Fem muntanya, fem sortides d'escalada, fem sortides de caminar, de Pirineus, amb grampons, amb esquís... i a banda pues, el meu entrenament de sortir a córrer, de fer bicicleta... És com agafes el fons. Total, tu això de sortir de discoteques i tal no te veig jo molt, no? No. La veritat és que no m'hi trobaràs, però tinc també un secretet, eh? Vale, va, que no t'escolta ningú, digue'm. M'agrada ballar salsa. Bueno, veus com no tot és muntanya? I a la muntanya ballar salsa? Sí, de tant en quant els ensenyo als meus companys algun passet, eh? Sí, no? S'ha de fer alguna cosa per distreure's, sí. Perquè hi ha tele, no hi ha... En aquells moments que has d'estar hores i hores, que no saps què fer perquè estàs aclimatant i estàs llegint o... I no pots moure't gaire quan t'estàs aclimatant, no? No, la veritat és que estàs molt tranquil. I aprofites per llegir o per fer i desfer la bossa 50.000 vegades. Ja. A tu t'ha valgut la pena, però. Sí, moltíssim. Sí. Mm. I per el fet de ser dona, estàs més orgullosa d'haver pogut fer tot això? I del que et falta fer, clar. És el mateix ser home o dona. Estem en igualtat de condicions. Però, bueno, potser sí me sento orgullosa de que sóc una de les... Ara ja comencem a ser unes quantes. Abans eren poques, abans costava més trobar-t'hi, però a poc ens comencem a trobar més dones a la muntanya i... Ara, per acabar, sí, Noemí, a la gent que ens està veient, sobretot a les noies i a les noies joves, uh-huh. que tinguin qualsevol fita, sigui escalar o sigui, jo què sé, creuar, nedant, l'estret, el que tu vulguis, tu ets la viva imatge de què es pot fer les coses que et proposes, si li poses força, ganes i il·lusió. Doncs a mi m'agradaria quedar-me amb això. Tu què els diries a la gent, sobretot les noies, que en alguns casos a vegades et talla el fet de ser dona, no? Sí. Els diries el què? Que no es fiquin límits, o sigui, la por només és un limitador. Si veritablement tens una meta, esforça't per aconseguir-ho. Tinguis il·lusió per fer-ho, que veritablement es pot aconseguir. Doncs Noemí Sussin, ella és la persona, la noia, que ha compartit aquest que parlem amb nosaltres. Va ser de casualitat que vam estar parlant un dia d'escalada i llavors ens van dir, doncs jo conec una nena, concretament el Jordi Marcó, que està darrere de dos càmeres de televisió, que estan aquí amb nosaltres, davant de la platja del Tor. La vaig trucar, he de dir que ens ha facilitat moltíssim la feina, que ha sigut superamable, molt simpàtica, com heu pogut observar, i que ara el que farem és anomenar-la la portaveu del grup Aquestes Terres del Mestral, ja que tenim un feeling, ens explicarà què és el que feu. Moltíssimes gràcies, sincerament, hem après molt de tu. Que tinc una mica d'enveja sana, sí, i ja que no ho puc veure per mi mateixa, sí que ho puc gaudir de les fotografies que ens has deixat. Fins aviat. Gràcies a vosaltres. Sort. Gràcies. A vostès, gràcies. Fins la propera. Ens veurem, suposo que a l'estudi, o no. Com sempre, aquesta és una producció de Televisió de Vandellòs i Ràdio L'Hospitalet de l'Infant. Fins aviat. Thank you.
Ah.